a les cuixes per sobre els ulls. Molt bé. Clar. Que restaran lleument doblats, els genolls. D'acord? I més separats. I amb els peus separats. Posició de la lluita d'un lluitador de sumo, no? Els lluitadors de sumo, allò. Doncs això, aquesta és la posició. Molt bé, en el 53 inicien un moviment rítmic de molla, amunt i avall. Aquest és el moviment rítmic de molla, d'acord? Clar, ja ho veuràs. Amunt i avall. Percudint les mans sobre les cuixes a les síl·labes arquers i mencers. Arquers, mencers. D'acord? Que s'accentuarà incorporant el cos i aixecant els braços cap amunt a les síl·labes quen de quenxocs, feix de feixam i pell de peixera. És a dir, els accents fins a l'equació. Quenxocs. Feixam, i l'altre, peix,